Molt bones a tothom, benvinguts de nou a un vídeo del meu canal de YouTube i en aquest vídeo d'aquí us ensenyaré la via del videoblog anterior. Com ja sabeu, és un 6B i espero que el gaudiu i començarem a comentar l'escalada per aquest inici que me'l vaig passar una miqueta per la dreta i anem a lo serio perquè aquest era el segon pegue i anava a encadenar sí o sí. Com ja sabeu, per mi la seguretat és el primer de tot i per això vaig començar amb la segona cinta ja xapada perquè la caiguda des de la primera no era gaire maca. Tot i tenir bon canto, jo m'asseguro i prefereixo tenir ja xapada la segona. Les 4 primeres cintes d'aquesta via és una vertical semidesplomada però té molt bon canto. Ara bé, el tipus de roca és una mena de granit, té un nom diferent, em va dir un col·lega, però vindria a ser un tipus de granit que està una mica descomposat. Llavors es tracta també de confiar fort. Però ja veieu que els cantos són molt bons i els peus, la veritat que també són bons. Llavors, el que has de fer, aquestes primeres 4 o 5 cintes, és sortir ràpid, perquè et vas fatigant a mesura que vas passant. Llavors, a la que ho passes, tot el demés es fa més fàcil. A mesura que vas pujant ja veieu que els peus en aquesta zona són molt bons, és pràcticament una ripisa i s'hi podria fer un bivac i tot. Però durant aquesta primera part de la via, diguem-ne que et vas movent cap amunt però cap a l'esquerra. Llavors fa com una mena de fissura que semblaria que està magnesiat tot i has d'anar jugant una mica amb bascular bé el pes. Vale? Per exemple, aquí el que faig és obrir el peu dret per bascular-me i poder-me xapar. Però ràpidament he de tornar a canviar per anar cap a l'esquerra. Veieu que he canviat peus, he pujat mà i ara ascendeixo una miqueta cap a dalt. És constantment buscar aquesta basculació del pes per anar-se desplaçant cap a l'esquerra i cap amunt. Però anem a fer-ho més interessant encara i anem a fer un canvi de càmera per tenir-ho en primera persona i perquè pugueu veure realment el que jo estava veient. Aprofito aquest moment per comentar-vos que si encara no us heu subscrit al canal podeu fer-ho, teniu el botonet i també podeu activar les notificacions perquè com a mínim intento penjar un vídeo al mes, així que espero que si us agrada el contingut em pugueu donar suport. I en aquest moment, per fi, surto de la part més complicada de la via des del meu punt de vista, ja que, ja us dic, era una vertical semidesplomada i a la que surto d'aquí ja sí que m'agafo un petit descans i continuo cap amunt perquè el que queda és vertical però ja no et fatigues gaire. Sí que l'última part fa una mica de panxeta per arribar a la R, que ja ho veureu, però no és algo mantingut com les 4 primeres cintes. He
de dir que al principi, abans de fer aquesta via, vaig fer un quinto i des de fora em semblava un granit tan descompost que em feia cosa. Però a la que m'hi vaig posar a escalar, he de dir que és una roca molt, molt, molt bona. Molt bona adherència, no estava gens sobat i per ser un grau de 6è. I a la vegada, justament en aquesta via, els alejes no n'hi havia. Llavors fa que la confiança pugi en un moment. Puto animal em rebentarà els ombros, tio, a tindre el puto mòbil així. Li queda... Ara descansa, animal. Li queda poc. I atenció, perquè aquí justament em va passar exactament el mateix que el primer pegue, que me n'anava cap a la dreta, però no hi havia res que en el cantó en el que estic. Llavors el que faig és baixar una altra vegada i vaig per la part esquerra de la cinta, que llavors ja tens bones mans i els peus sí que hi ha un moment que són una mica justos, però has de moure't ràpid. Ja està, quasi. Està Chapa Nadal. No. La última. I efectivament estic a la última cinta ja, que és justament on em vaig caure el primer pegue, que em vaig quedar a 1 metre de la reunió, i era més per cansament que per una altra cosa. Ja veieu que estic respirant nerviós perquè tinc ganes d'encadenar i treure-me-la de sobre. I el que faig és estudiar, intentar recordar bé aquests passos que no em van sortir i un cop ja me'n recordo, tiro cap amunt, que tampoc és gaire. Llavors a la que ja supero el pas ja arribo a la reunió. Jo estic cansat, per això. Fíjate. Ara ja ho té. Que bé, animal! Està ja. Ja està. Ha tocat R ja, ara toca R.